Transaccions entre iguals, peer-to-peer. Un pas endavant. Autoritat Catalana de la Competència, ACO. 2. Des d'un punt de vista de la regulació, l'ACO també suggereix treballar per millorar la regulació, valorant si, en el nou entorn d'Internet, algunes càrregues han esdevingut innecessàries, caldria eliminar-les, o si han esdevingut desproporcionades. Caldrà fer-les proporcionals, per exemple en relació als microoferents, per tal que puguin operar en el mercat. Resulta també imprescindible garantir que les càrregues que han d'afrontar els operadors tradicionals siguin necessàries i proporcionades a la seva dimensió, per tal d'aconseguir que microoferents i operadors tradicionals competeixin en un entorn proporcionat a les seves característiques. Un pas endavant, proposta concreta. Eliminar les càrregues innecessàries i fer proporcionades als diferents operadors les càrregues imprescindibles, de tal manera que tots els operadors puguin competir en un entorn relativament equilibrat. Hashtag un pas endavant. Per fer possible les transaccions entre iguals, incrementar l'oferta i la competència, beneficiar consumidors i usuaris. Autoritat Catalana de la Competència. Generalitat de Catalunya.